Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un divendres més a la banqueta d'Olot Televisió amb un nou cap de setmana per endavant, amb diversos partits dels diversos clubs olotins disputant-se aquest dissabte i aquest diumenge. De tot això i molt més en parlarem en el programa d'avui. Al programa d'avui escoltarem les reflexions de Gabri abans d'una nova final per a la Unió Esportiva Olot aquest cap de setmana al camp del Badalona. Conversarem amb Jordi Costa, entrenador del hoquei Olot, per analitzar com ha estat el retorn a la Lliga del seu equip després de mesos aturats. I també repassarem les noves mesures relacionades amb l'esport que ha aprovat el Procicat en les darreres hores. Comencem! Aquest diumenge, a partir de les 12 del migdia, la Unió Esportiva Olot visita el camp del Badalona, una nova final per l'equip de Gabri, donat que els badalonins es troben només 5 punts per sobre de l'Olot a la classificació. Així valorava aquest fet l'entrenador de la Unió Esportiva Olot, Gabri García. Important, com deies tu, pues, sumar en aquest cap de setmana, perquè també ens apropiaríem més a aquest grup d'equips que els tenim relativament a prop, no? Un Gabri que afronta el partit menys condicionat que la setmana passada. Recordem que acabava d'arribar i que a més s'enfrontava als líders. A més, per aquest partit recupera alguns jugadors. Bueno, sí, amb més, potser amb més possibilitats, no? Tenir més jugadors, pues, també tinc més possibilitats, puc veure més opcions, no? Preparar-ho diferent, també. Bueno, aquest aspecte sí que és millor perquè podem comptar amb més jugadors. Concretament recuperen a Carles Mas i Jordi Masó i són baixa per aquest partit Alan Baró per lesió i Samu Pinto per sanció. D'aquesta manera també analitzava Gabri el Badalona, un equip en el qual s'haurà de tenir en compte com són les transicions en contraatac. Però la veritat que és un equip molt, molt sòlid, un equip que coneix molt bé el seu entrenador, que el treballa molt bé. És un equip amb moltes transicions molt ràpides, perquè ara mateix tenen jugadors com Musa i Simón, que tenen molta velocitat, per tant haurem d'estar molt pendents d'aquestes pèrdues a camp contrari amb espais darrere nostre. Bueno, molt clara la idea que té i sobretot que competeix molt bé, sigui qui sigui el que jugui al camp. Partit doncs important per la Unió Esportiva Olot i també per Gabri, ja que podria sumar aquest cap de setmana la seva primera victòria com a entrenador de la Unió Esportiva Olot. Anem a repassar quins són els altres partits d'aquesta jornada. Aquí tenim en aquesta segona divisió B, grup 3, subgrup A, aquest Llagostera Lleida el dissabte a 6:45 de la tarda, el diumenge a les 12, Badalona Unió Esportiva Olot, Espanyol B, l'Hospitalet, Gimnàstic Prat, i a les 6 de la tarda aquest Barça B, Andorra. Tots aquests partits, òbviament, subjecte als casos positius de coronavirus. Aquesta setmana, per exemple, n'hi havia en el conjunt tarragoní. En aquesta jornada l'equip que descansa és el Cornellà. I qui precisament podrien prendre part en aquest partit són les dues noves incorporacions fetes al mercat d'hivern de la Unió Esportiva Olot i que van ser presentats aquest dijous, Genís Montolio i Pol Prats. Recordem que Montolio arriba després d'estar uns mesos aturat, sense equip, i que Pol Prats va jugar el mateix cap de setmana passat contra el Nàstic. Així es presentaven tots dos i aquestes eren les seves primeres paraules com a jugadors de l'entitat olotina. Soc un central amb una sortida de pilota, ràpid al tall i... Bueno, i això, sóc bastant polivalent, puc jugar als laterals també, em moro de ganes. Estic preparat, físicament estic al 100%, i bueno, com tu has dit, em moro de ganes, tinc moltes ganes d'ajudar l'equip l'abans possible.
l'equip no sent aquesta pressió, es ve amb molta confiança i amb ganes de treure aquesta situació endavant. Jo crec que és com millor ens ho tenim que prendre, això. Amb actitud, amb ganes, això es treu. Al principi no sabia res, sabia que estava l'opció d'anar aquí, però tampoc tenia moltes idees. I va ser després del partit que ja sí que em van donar la notícia de que podia vindre si jo volgués, i doncs vaig decidir que sí. Potent, ràpid, 1 contra 1, i intentar donar assistències i intentar marcar gols. De doble punta o d'extrem o inclús de carriler. Al final puc jugar en aquestes 3 posicions que em sento bastant còmode. Primera volta i que he jugat uns 25-30 minuts en tots els partits, i al final doncs, porto, com aquell que diu, 2 anys en lesions i tot, i ara el que necessito és agafar confiança i intentar aportar el màxim a l'equip i ja està, seguir a buscar el ritme. El cap de setmana passat va tornar a la Nacional Catalana d'Hoquei Patins. Anem convidant els diferents clubs que per bé o per mal poden tornar a les competicions. I avui hem convidat a la banqueta en Jordi Costa, que és l'entrenador del primer equip de l'Hoquei Olot. Jordi, benvingut. Hola, bona tarda. No va ser el retorn més esperat potser per l'equip, però bé, d'alguna manera és una bona notícia, almenys que els jugadors puguin tornar a entrenar i tornar a competir, no? Sí, no va ser el retorn esperat. Però bueno, també ens ha servit per saber a quin nivell estem i les coses que hem de fer per millorar, i almenys hem pogut tornar-hi, i som uns privilegiats que això, que hem pogut tornar a fer el que ens agrada. El GEC és un equip molt incòmode, ja ho vam poder veure en el partit, us vam escoltar també l'altre dia en el postpartit com valorava aquest maig. Falta molt de físic, falta molt de tot, diguéssim. Potser tornar molt aviat, és el que comentaves l'altre dia, no? Sí, se'ns van comentar que hi hauria uns terminis de represa i això, i no s'han complert, ens van donar 10 dies per tornar-hi, i hi havia uns permisos de mobilitat perquè la gent ha de desplaçar-se pel tema d'horaris d'arribar a casa després del toc de queda i tot, i hi ha jugadors que vam rebre els permisos el dilluns a les 11 de la nit. O sigui, el Nil Rodríguez, per exemple, que és Osona, fins dimecres no va poder fer el primer entrenament. Podíem ajornar el partit, però al final, amb tota la bona fe, vam dir que no, tots juguem quan toca i ja està. Però ens falta aquell punt de frescura a les cames, de xispa, d'electricitat, i després el toc de vol, ens falta ritme. Sí, lògicament ens falta una miqueta de ritme. Bueno, és una pedra de toc el que vam tenir diumenge, i esperem haver treballat aquests dies per tirar-ho endavant. També suposo que va faltar aquell clic, no? El fer el gol, i no sé si va començar a haver-hi com ansietat, angoixa, el fet de que no es marqués, ja no hi havia com costava d'aixecar la situació, diguéssim. Potser una mica més al final del partit, lògicament, això es va notar una miqueta més. Però, per exemple, al final de la primera part, que anàvem 2 gols per darrere, vam tenir totes les oportunitats del món, vam arribar. Durant la segona part també vam arribar bastant a porteria contrària, més que ells, ja et dic, fins al final del partit, que ja vam anar més a la desesperada. I sí que vam tenir alguna acció de precipitació que s'ha de treballar, i també és una miqueta lògic per les ganes que tens de guanyar, pel temps que portes sense jugar, perquè som un equip que ens costa fer gols i això mateix ens angoixa. Quan tu saps que tens un jugador de 40 gols per temporada, doncs vius molt més tranquil, i en canvi nosaltres sabem que tenim aquest petit dèficit i angoixa una miqueta, però no vaig veure una desesperació d'impotència, sinó de ganes de fer-ho, que sí, que a vegades no acabem de traduir-ho bé. El més negatiu de tot, segurament, l'Aniol, no? Que el tindrem, no sé si alguns partits de baixa, podríem dir. Sí, hem d'esperar a veure els últims resultats, però fa pinta que de moment el proper partit a Tona no hi serà, i hem de veure si s'ha de perdre més partits o en una setmana de 10 dies ja n'hi haurà prou perquè es recuperi. Una subluxació a l'espatlla, semblava, eh? Sí, sembla que sí, és una lesió que té recurrent, i normalment és això, una setmana de 10 dies, a veure com evoluciona. Deixem que pregunti també, els que vam poder estar en el pavelló, que també podríem dir que som uns afortunats perquè allà no hi havia pràcticament ningú, això de veure els partits sense gent a les grades, déu-n'hi-do, és a dir, el descans feia fins i tot angúnia veure aquell silenci. No sé com ho vau viure vosaltres també. Mira, soc dels que quan hi ha públic el noto i el gaudeixes o el pateixes, però el notes i et motiva, però
Ahir em vaig intentar concentrar, l'altre em vaig intentar concentrar bastant el partit i estàs tan pendent del que passa a la pista que al no sentir el rum-rum tampoc el vaig notar res diferent. També és veritat que moltes vegades, per desgràcia, he viscut partits sense gaire gent en segons quins equips i segons quines categories. Però bueno, a nosaltres ens agrada jugar i competir perquè hi hagi gent i per gaudir tots plegats, el públic nostre, el públic visitant. Això és un espectacle per tots, encara que sigui un nivell no professional, però és un espectacle pel públic i per gaudir-ho entre tots. I també el que ens va sorprendre, bueno, això no sé si serà una pregunta d'ignorant, però vam veure un àrbitre. Només pel partit, això molt habitual no és, no? No, en principi els partits televisats, que jo sàpiga, havien de ser dos àrbitres més l'àrbitre de cronometratge, i també ens va sorprendre, però no sé si això és degut a protocols Covid perquè hi hagi menys mobilitat. No ho sé, tampoc he preguntat, és el que és i ja està, suposo que tots els partits serà igual. Llavors, aquestes coses al final les has d'entomar com venen. La Nacional Catalana és una lliga que cada temporada la veiem molt igualada. Ara, traient totes aquestes jornades, per ells encara ho serà més. Aquí fallar, diguéssim, que suposa un problema. Com valoreu vosaltres aquest canvi de format i les vostres possibilitats i el que us havíeu marcat? Home, personalment malament perquè ens han tret 3 punts. 3 punts que havíem guanyat a la pista, que és un partit que el vam jugar, que el vam disputar i que el vam guanyar, i ara, de forma unilateral, s'ha decidit que no tenim els 3 punts, amb la qual cosa un petit marge de coixí que ens havíem guanyat a la pista l'hem perdut. En aquest cas ho veig malament. Sí que ens ha passat a tots i que el 40% dels equips estan igual, perquè em sembla que hi va haver un empat, sí, però no ho acabo de trobar del tot bé, que ens treguin punts d'equips que ens els hem guanyat a la pista. És el que hi ha, la temporada i això. I hem vist l'igualat que és tot. Diumenge vam perdre amb el GEC com hauríem pogut guanyar o empatar el partit i ens hem quedat sense el coixí. Bueno, hem d'anar a guanyar aquesta setmana a Tona i pensar que cada partit és una final i que tots els punts s'hauran de lluitar moltíssim perquè no hi ha marge d'error i al final no tens ni aquest coixí i cada jornada ens estem jugant les garrofes per intentar estar al grup de dalt o de baix. Pel que vas dient, no sé si ho heu comentat també amb altres equips, no sé si la federació potser ha pres decisions sense comentar-les gaire, no? Perquè abans comentàvem la tornada, potser massa ràpida. Ara aquest format, mira, ens treuen els punts d'aquesta manera. No sé si ha trobat a faltar aquí una mica més de feedback. Bé, se'ns va fer una reunió telemàtica amb els coordinadors i entrenadors dels equips de Nacional Catalana, masculina i femenina, a principis de gener. Se'ns va comentar que hi havia aquesta possibilitat de represa en breu i que ens ho comentarien. I res, al cap d'uns dies, al cap de 15 dies, vam rebre la circular que començàvem i que començàvem en 10 dies. Sí que es va dir que es miraria de parlar-ho entre els clubs del tipus de competició que es faria, que se'ns donaria un marge perquè ens poséssim a punt. Al final no ha pogut ser. Entenc que la federació també deu tenir la seva problemàtica a l'hora de gestionar aquestes coses. Però, clar, jo m'ho miro per mi i pels meus interessos i pels del meu club, i un equip amb 8 jugadors sèniors, que nosaltres ho hem dit moltes vegades, una de les nostres coses bones és que som un equip molt corpulent, molt pesat, però clar, també necessitem un rodatge. Portem 4 mesos sense competir, no pots fer amistosos perquè no tens mobilitat, tampoc ningú pot venir, els equips de categoria nacional que ens podrien fer amistosos estan en competició i tampoc pots fer res. Llavors et trobes que amb 5 entrenos has de tornar a competir, una competició que és nova, i amb això sí que ens ha descol·locat una miqueta a molts entrenadors i molts ho hem parlat i no acabem d'estar del tot contents, però bueno, sí, hem d'estar contents perquè juguem. Però tornant al que dèiem abans, l'objectiu ha de ser quedar entre aquests 4 primers i intentar lluitar-lo, no?, aquest ascens? Hauria de ser-ho. L'objectiu ha de ser anar a competir cada partit i anar a lluitar cada partit per guanyar-lo. Si això ho anem aconseguint, doncs lògicament estarem per la part de dalt. Però tampoc el fet classificatori ens ha de fer perdre el món de vista i sí que hem de créixer com a equip, hem de créixer com a grup i hem de créixer com a club i anar donant entrada als entrenaments, als nanos de la base i que tothom vagi creixent amb una mateixa dinàmica. Això un dia, el que et dirà ara, comentàvem un dia amb l'Aniol, el fet d'aquestes aturades d'aquestes lligues, com és per exemple la Nacional Catalana, al final se'n veuen afectades, no? Perquè potser hi haurà jugadors que hauran sortit o hauran anat a jugar a altres equips. No sé si us preocupa a vosaltres, perquè és una lliga que realment cada temporada va pujant de nivell i ara doncs, coses com la pandèmia ho poden haver parat en sec, això. Sí, et trobes amb una...
amb un estat de no saber ben bé què passarà. Per exemple, un dia ho parlàvem amb l'Aniol, doncs que jo, el desembre em sembla que va ser, entendria que els jugadors que tinguessin ofertes marxessin perquè el jugador que vol és jugar. I a Nacional Espanyola, o Hockey Lliga, doncs estaven podent jugar. Em sembla que és Alcaldes, que li han marxat 4 o 5 jugadors amb un altre equip, a altres equips per jugar a Nacional Espanyola. Clar, també és una forma de desvirtuar la competició. No dic que estigui malament, però les plantilles, clar, els jugadors jo entenc que vulguin jugar, però Alcaldes les dues primeres jornades va jugar amb un equip i ara té un altre completament diferent, perquè sí, pel que m'han comentat només li queda el porter de l'equip. Bueno, doncs, clar, t'ho imagina't l'equip que va jugar les primeres jornades amb ell, si va perdre, el content que estaran ara. Bueno, sí, tenim el que tenim, ens hem d'adaptar al que sigui, però l'adaptació no és fàcil. Més ho comentàvem alguna vegada, ens preparem, els entrenadors ens preparem la temporada des del juny-juliol, ens comencem a preparar els entrenaments, els partits, les plantilles, i t'ho van canviant tot d'un dia per l'altre. Ara comencem a jugar, ara no juguem, ara el format és diferent, ara tens temps per preparar-te, no, tens 2 dies per... No ens ajuda, no ens va, les coses no ens van gaire a favor a l'hora de planificar-nos. I abans de convidar-te, deixa'm que facis una mica de prèvia d'aquest Tona. Explica'ns, quin equip tindrà al davant aquest cap de setmana el Club Hoquei Olot? Un equip amb molta experiència, amb jugadors determinants com el Carles Rodríguez, l'Urbano. Aquest any crec que guanyen en tir exterior amb el noi que han fitxat de Folgueroles, em sembla que és, el Carbonell. Un equip que va pujar l'any passat i va fer-ho molt bé i ara tindrà sobre un any més d'experiència a la categoria, tot i que han canviat l'entrenador, llavors suposo que també tindran sistemes diferents i moviments diferents, però com tots els equips de la categoria és un os, i a sobre és un os que té jugadors això, amb molta qualitat, amb molta experiència, jugadors que han sigut campions de l'ACERS, jugadors que han jugat molts anys a Hockey Lliga, un altre partit que haurem de suar molt fort per intentar treure algun punt. Doncs Jordi, gràcies per haver vingut a la banqueta, us anirem seguint, esperem que es puguin anar disputant aquests partits i que li puguin anar bé al Club Hoquei Olot. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. I tornem repassant precisament els horaris dels partits d'aquest cap de setmana. L'Hoquei Olot visita el Tona aquest dissabte a partir de les 6 de la tarda i qui també juguen són els dos equips del Voli Olot, òbviament si la pandèmia també ho permet. Els nois visiten diumenge a partir de les 10 del matí la pista del Barça, un partit clau per seguir lluitant pel tercer lloc d'aquesta primera estatal. I de la seva banda, les noies de Jorge Silva jugaran també diumenge a partir de les 6 de la tarda a la pista del Viruagall, el duel de la primera catalana. Més actualitat d'aquesta setmana pel que fa a les restriccions, les noves restriccions que ha presentat el Procicat. En aquest cas són aixecaments de mesures i entre les quals les més destacades està el 30% d'aforament que es permet als pavellons en equipaments esportius tancats, que això afavorirà l'entrenament dels equips, també aquí a la comarca de la Garrotxa. A banda de la reobertura dels gimnasos al 30% a partir de dilluns, els pavellons podran reprendre una mica més la seva activitat, amb la reobertura també al 30%. Ho hauran de fer, això sí, amb mascareta. A l'aire lliure, l'aforament a equipaments esportius continuarà al 50%. Centenars d'infants i joves de la comarca porten diverses setmanes sense practicar esport amb els seus respectius equips. I ja fa dies que diversos moviments com el Geni a Prou demanaven tornar immediatament. Ahir mateix a Olot Televisió us mostràvem la preocupació de diversos clubs olotins si els esportistes de base no podien tornar aviat als entrenaments. Sembla que són les mesures que pertoquen una mica per la situació que vivim. Tots sabem, no se'ns escapa, que a Olot i la comarca estem vivint uns moments complicats, segurament un dels més complicats d'aquesta pandèmia, i per tant em sembla que hem de ser previsors. Per mi és una gran notícia que es pugui reprendre l'activitat esportiva i em sembla molt encertat i molt assenyat que es faci de manera progressiva. Des dels clubs veuen positiu el fet de retornar, però la incertesa de com es produirà exactament aquesta represa, així com la situació epidemiològica que viu la Garrotxa, fa que de moment no les tinguin totes. La valoració és que tots tenim ganes de poder fer una certa normalitat, no? I que es poguessin restablir els entrenaments amb una certa normalitat, tots estaríem molt satisfets.
però sempre hem de posar per davant el tema sanitari i, per tant, aquest és el que preval i el que, des del meu punt de vista, ha de prevaldre, no? L'altre gran dubte és saber exactament quins equips i de quines categories podran reprendre les seves lligues d'accés a competicions estatals. A Olot, el femení del vòlei i l'hoquei Olot ja fa uns dies que han tornat a la competició. Faltarà veure què passa amb les competicions de base. El Procicat també va determinar que es podrà fer esport a l'aire lliure amb un màxim de 6 persones per grup. I és que recordem que molts equips de la comarca portaven més d'un mes sense poder entrenar i lligat a això, aquesta setmana vam voler anar a veure a la gent del Club Atletisme Garrotxa. Recordem que habitualment ells entrenen al Pavelló Municipal d'Esports, però per poder-ho fer presencial es van desplaçar al Morrot per fer-hi una part dels seus esportistes aquests entrenaments presencials necessaris per ells. Després d'unes setmanes aturats a causa de la darrera onada del coronavirus, els jugadors del Club Atletisme Garrotxa han tornat a l'activitat. Això sí, amb grups encara més reduïts i en un espai completament diferent al que habitualment fan servir. Després de veure com anava i que segurament el tancament d'interiors aniria per llarg, vam decidir canviar d'escenari, deixar el pavelló i venir a fer futbol 5, o sigui, amb el concepte de futbol sala, però a l'exterior, per poder seguir activitat. I és que per bé o per mal, la pandèmia va dotant d'experiència tot sense excepció, i en el cas concret d'aquest club, amb participants amb discapacitat intel·lectual. Amb ells és molt complicat el fet de poder fer entrenaments online, perquè bueno, la comprensió, la connexió, la dificultat en poder seguir els exercicis des de casa amb una pilota als peus és complicada. Per tant, molt millor que presencial, no hi ha res. Tot i així, els entrenaments a través de videotrucades de WhatsApp continuen endavant, pensats sobretot per tots aquells jugadors que viuen fora d'Olot. En ells es duen a terme també exercicis físics, però un aspecte tan o més important que es realitza és el simplement parlar, passar l'estona i explicar com es senten. I és que tant l'entrenament per videoconferència com els presencials han de servir per continuar amb el dia a dia el més normal possible, com es duria a terme si no existís aquesta pandèmia. Ara com estem, tampoc podem tenir competicions perquè estan totes parades. Per tant, entrenar per una competició no és l'objectiu principal, però sí per tenir una normalitat en vida, que és el que ens falta moltes vegades. El Club Atletisme Garrotxa compta amb una vintena de jugadors i jugadores i, com tots els clubs, mira d'adaptar-se al màxim possible per continuar fent, al cap i a la fi, el que més els hi agrada. I no deixem encara la Covid-19 i és que malauradament aviat farà ja un any que va començar aquesta pandèmia i per tant hi ha actes que ja s'estan suspenent per segon any consecutiu. Un exemple d'això és la Duatló de Castellfollit que s'havia de disputar aquest cap de setmana, aquest diumenge, Castellfollit de la Roca, però que finalment s'ha hagut de suspendre. De moment l'organització, però, la manté o l'ha posposat, diguéssim, fins al 24 d'octubre. Ens apropem a l'any de l'aplicació de les mesures més severes a causa de la Covid-19, que van comportar infinites cancel·lacions d'actes. Un dels primers afectats l'any passat van ser els organitzadors de la Duatló de Castellfollit el mes de març. Un any després, la situació no ha canviat gaire i aquest diumenge s'havia de disputar una nova edició, que ha quedat també cancel·lada per l'evolució epidemiològica. Els organitzadors ho tenien tot preparat i adaptat a les mesures del Procicat. La prova fins i tot s'havia desplaçat al polígon de Sant Jaume per tal de garantir distàncies entre els participants. Nosaltres ja ho teníem tot preparat. S'havia de fer els boxes serien en el polígon de Sant Jaume perquè les restriccions amb el triatló, les normatives eren que has de respectar 2 metres a dintre del boxes. I quan ho fèiem aquí a Castellfollit, la zona on fèiem el boxes tots quedàvem molt junts i havíem de buscar una altra alternativa i l'altra alternativa era aquí en els polígons de Sant Jaume. El recorregut en bicicleta no canviava respecte a les passades edicions, mentre que la part corrent es tenia previst dur-la a terme a Sant Jaume. Un altre canvi destacat era el format contrarrellotge en lloc de la sortida en massa. Tampoc estava permès fer drafting. Enguany, la Duatló de Castellfollit era classificatòria per l'estatal júnior. De moment, la prova ha quedat posposada fins al 24 d'octubre. Mentrestant, fins que la situació no canviï, ens haurem de conformar seguint veient aquestes espectaculars imatges de la 23a edició, celebrada l'any 2019.
I avui, per acomiadar el programa, us portem la ruta de la Feixina, que per primera vegada en 27 anys, en 28 podríem dir, tampoc s'ha pogut dur a terme. S'hauria hagut de fer per Sant Sebastià durant aquest mes de gener i aquesta setmana hem anat a parlar amb la gent de Beuda perquè ens parlessin com és això de per primera vegada no poder celebrar una prova que uneix a tots els beudonencs i beudonenques. Amb la ruta de la Feixina nosaltres marxem. Tornem dilluns, que vagi bé. Donar a conèixer els fons de calç, les places carboneres, i etc. I després, amb el pas dels anys, clar, ja s'acabaven les rutes aquestes del fons de calç i les places carboneres, i li van dir, bueno, doncs què farem ara? Doncs mira, com que les places carboneres hi ha feixines o feixos, li direm la Feixina. I així es va començar la ruta de la Feixina, amb aquest nom propi que tenim al nostre poble. Aquest és l'origen de la ruta de la Feixina de Beuda, terra de carboners i traginers. L'any 1993 es va celebrar la primera edició d'aquesta caminada popular, que serveix per donar a conèixer cada un dels indrets que conformen els diferents veïnats, però també per recuperar camins o fonts. Passat el mes de gener, ja us hauríem d'haver ensenyat imatges de la 28a edició, però enguany i de manera excepcional s'ha suspès la marxa. Després de tant d'anys és la primera vegada que s'ha hagut de suspendre, en aquest cas per obvi el que ha comportat la pandèmia, el que comporta encara present, i bueno, doncs que no s'ha pogut celebrar. La marxa es du a terme durant la festivitat de Sant Sebastià i és també un nexe d'unió entre els veïns de Beuda, S'Agaró, Palera i Lligordà. Un motiu perquè la gent del poble comparteixin una diada junts en un poble completament disseminat. Una marxa que plegava a més de 200 persones entre gent del poble i de fora i que, com molts altres actes, hauran d'esperar tornar-se a fer l'any vinent. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.